En aquest cas tenim l'exposició que ve de la mà d'AIDA, de l'Associació Internacional Duana de les Arts, que tracta de l'exposició del certamen Hommage à Trois. És un certamen, en aquest cas, que vindria a ser l'exposició de les obres guanyadores o de les obres premiades a un concurs gràfic, en aquest cas, en homenatge a tres figures literàries, que en aquest cas estaríem parlant de Hölderlin, d'Anne Brontë i de Gianni Rodari. Aquests tres personatges omplen a més tres terrenys importants dins de la literatura. Hölderlin és la poesia, Anne Brontë és la novel·la i Gianni Rodari és el conte per nens. L'associació pretén fer difusió de l'art i de la literatura. I l'activitat fonamental central de l'associació és fer un concurs d'art gràfic on lliguem l'art i la literatura. Llavors volem agafar cada any tres personatges literaris que sigui el seu centenari de naixement o de mort, perquè la pretensió és fomentar la lectura i fer-los visibles, fer visibles aquests personatges, cap al que sigui, doncs, actualment ja no són tan coneguts. Entrar trobarà un QR allà on rentarà les mans per entrar, ja trobarà un QR i llegir el QR i poden seguir tota l'exposició.